Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui el nostre convidat al programa és Salvador Ferrer, el president del Consell Comarcal del Tarragonès des del passat estiu. Senyor Ferrer, molt bon dia. Amb ell repassarem l'actualitat, les competències i els serveis que afecten aquesta institució. 9 mesos d'aquest mandat, des de juliol del 2023, un mandat que en el Consell Comarcal del Tarragonès té un govern del Partit dels Socialistes, de Junts per Catalunya i en Comú Podem. Així d'entrada, balanç positiu? Sí, sí, és, de fet el Consell és un ens on el que ens dediquem bàsicament és prestar serveis a la ciutadania i als municipis, i és el que es feia i el que es continua fent. Uh-huh. Amb una fórmula de govern tripartit que ja va haver-hi en el tercer mandat i sense Esquerra Republicana, o hi ha possibilitats d'incorporar Esquerra Republicana en aquest mandat? O... Ja difícilment en el punt en què estem, crec que hi va haver un petit intent en els moments en què s'estava negociant el govern, però al final, doncs, bueno, crec que va quedar descartat per dues parts. No? Li preguntava per Esquerra perquè pot semblar aparentment per una part de la ciutadania una mica estranya aquesta fórmula del PSC, però d'una banda amb Comuns i d'una altra banda amb Junts. És una fórmula que ja va funcionar en el mandat passat i que aquesta vegada doncs, vam considerar adequat reeditar-la. O sigui, el nivell de confiança i de relacions personals que hi havia amb tots tres grups va permetre que això es pogués tornar a tirar endavant de la mateixa manera. Mm-hmm. Els Consells Comarcals es van crear l'any 1987, per tant estem parlant d'una llarguíssima trajectòria, però continuen sent, senyor Ferrer, una institució poc coneguda, poc reconeguda per la ciutadania? Bueno, jo no diré si està poc reconeguda, però poc coneguda segurament. Quan és una institució que en la vida, en el dia a dia de la ciutadania de la comarca està molt present, no? No sé, tot el tema dels serveis socials. Nosaltres, l'àrea bàsica de serveis socials del Consell, que dona servei a tots els municipis de la comarca, exceptuant la ciutat de Tarragona, Vila-seca i Salou, doncs, clar, això afecta molta gent. El transport escolar afecta a moltíssima gent. O sigui, tenim 53 vehicles circulant cada dia per la comarca, no?, per portar la gent a les escoles i als instituts, i després totes les beques, els ajuts de menjador, que això també representa un volum de recursos econòmics importantíssim. Ara parlarem amb més detall d'aquestes competències i d'aquests serveis, però ja que citava això del volum econòmic, per fer-nos en una idea, de quin pressupost estem parlant al Consell Comarcal? El Consell Comarcal, el pressupost que vam aprovar ara el mes de desembre, eren uns 25,4 milions d'euros. 25 milions d'euros a números rodons, bona part dels quals van anar en aquesta àrea d'ensenyament? L'àrea d'ensenyament és la que més s'emporta, si no recordo malament, tot el tema dels menjadors i el transport escolar està per sobre dels 8... No, els menjadors sols està per sobre els 8 milions d'euros. Mm-hmm. Perquè de què estem parlant exactament? Quines són les competències i els serveis que té el Consell Comarcal del Tarragonès en aquestes àrees de menjadors i transport escolar? Bàsicament, sí, són aquestes. En ensenyament, sí. Mm-hmm. Menjadors i transport escolar. I de quina quantitat estem parlant, per exemple, de beques menjador? Doncs hem tingut unes per sobre les 10.000 sol·licituds. O sigui, des de l'estiu cap aquí, diguéssim, quan es va començar, sí, s'han fet unes 10.000 sol·licituds. I de quants infants estem parlant que van en transport? Perquè citava que hi havia una cinquantena de vehicles, no? Una cinquantena de vehicles, no sabria. El número aquest, no, ara en aquests moments, no el tinc, però també afecta moltíssima gent. Clar, hi ha pobles que... O sigui, els instituts, per exemple, estan en els pobles més grans, no? Llavors, els pobles petits, tota aquesta gent s'ha de moure diàriament. I aquesta tasca, per exemple, sí que creu que és reconeguda en els municipis petits de la comarca? Sí, jo crec que sí, que saben que això ho presta el Consell Comarcal.
però probablement a les ciutats més grans, que és on viu la majoria de la població, a la costa, doncs aquesta sensació no existeix tant. Clar, perquè Tarragona, per exemple, Tarragona ciutat, de fet, el Consell Comarcal no hi té cap paper, no? Pràcticament res. Gestionem algun conjuntament alguns temes de joventut, però poca cosa més, ni serveis socials. Bueno, clar, si alguna persona està afectada per transport escolar, evidentment, encara que estigui que visqui a la ciutat de Tarragona, també se li presta el servei. Mm-hmm. Ensenyament, com dèiem, és una de les grans àrees del Consell Comarcal. Després hi ha benestar social. Aquí què fan, exactament? Quines són les seves competències? Pues, tot tipus d'atenció a les persones, no? Des de l'atenció primària més bàsica, per qui tingui necessitats, l'atenció a la infància, l'atenció a la dona, la primera acollida doncs, de la gent nouvinguda. També es fa el transport adaptat, que això es fa una mica en coordinació entre tant amb ensenyament com en serveis socials, o sigui, el transport de les persones que tenen dificultats de mobilitat i fan algun tipus d'activitat, no? Llavors per portar-les en aquestes activitats que fan diàriament, doncs també aquest servei el presta el Consell. Quan parla, per exemple, d'atenció primària, què vol dir exactament? Bueno, doncs, perquè l'atenció primària la fa... No l'atenció primària de salut, mm-hmm. sinó l'atenció primària de necessitats socials, de gent que té problemes. Problemes de vulnerabilitat mm-hmm. doncs per la seva situació. No? I aquí de quin volum econòmic estem parlant, per fer-nos també una idea? Els serveis socials se'n poden emportar... Ara no tinc la dada aquí, però sobre uns 5 o 6 milions d'euros. El que és molt important al servei social és el volum de recursos humans, o sigui, més de la meitat de la plantilla, al voltant d'unes 70, entre 70 i 80 persones, estan assignats en aquesta àrea. I, per cert, l'espai de serveis socials no està a la seu del... Sí, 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 al carrer de les Coques, sí, sí. I tenen... Però també, clar, nosaltres el que prestem és el servei en els municipis. Uh-huh. Per dir alguna cosa, municipis com la Canonja o Constantí, doncs les assistents socials estan allí en instal·lacions que els mateixos municipis posen i es presta ja un servei directament allí. En un context de recessió econòmica o de successives crisis econòmiques que estem atrevessant, doncs m'imagino que el paper de serveis socials és el que d'alguna manera, amb el pas de, per exemple, l'última dècada ha hagut de guanyar més pes i més musculatura. Sí, clar, per exemple, en l'any 2022, dades del 23 no en tinc, no? Però en l'any del 2022 s'han atès per l'àrea bàsica de serveis socials, que és això que dèiem, que dona servei a tots els municipis, exceptuant Tarragona, Vilaseca i Salou, s'han atès a més de 10.000 persones. I això ha suposat doncs, un volum d'unes 65.000 entrevistes. O sigui, clar, amb una persona no es fa una entrevista, es va fent un seguiment. Evidentment. Mm-hmm. Per tant, clar, vostès estan substituint aquí el paper que potser haurien de jugar els municipis, però que no poden assumir perquè són petits, no? De fet, és una cosa que està establerta ja una mica d'aquesta manera, no? Hi ha un conveni amb la Generalitat, els municipis i el Consell, i entre totes tres institucions es coordina i es presta aquest servei. Mm-hmm. Sí. El Consell Comarcal, com dèiem, té competències en ensenyament i benestar social, que és d'alguna manera les dues grans àrees que hem repassat en aquests primers minuts de l'entrevista, però després vostès també tenen algunes competències en urbanisme i habitatge, per exemple. En urbanisme, sí, en urbanisme i habitatge, sobretot en urbanisme, el que es fa des del Consell és tota la gestió dels ajuts per lloguer. O sigui, tant per la gent jove com per la gent gran, com per la gent, diguéssim, que està entremig d'aquests dos col·lectius. Mm-hmm. És a dir... Gent també amb necessitats específiques que les que tenen ajuts pel pagament del lloguer. Amb alguna prioritat pel que fa a la franja d'edat? No, ja dic, hi ha convocatòries en funció de les edats. N'hi ha una convocatòria per la gent gran, una per la gent jove i després una per la resta. Mm-hmm. I té dades del volum d'ajuts que pot concedir? Sobre uns 2.000... Uns 2.000 ajuts. 2.000 ajuts en un any? Sí, sí.
Doncs... Aquí tinguem en compte que, per exemple, la ciutat de Tarragona o Vilaseca tampoc hi són. Clar, perquè evidentment ja tenen les seves pròpies competències. Són ajuts que dona la Generalitat. Diguéssim, el que fa el Consell és fer tota aquesta gestió. La gestió administrativa, per dir-ho d'alguna manera. I en altres àmbits, perquè clar, informàtica, medi ambient, joventut... clar, el Consell Comarcal no deixa de ser com un govern municipal amb algunes competències. Això que dèiem amb urbanisme, diguéssim, a part d'això dels ajuts per lloguer d'habitatge, també el que es fa és el seguiment dels projectes que el propi Consell també té, projectes de tipus, diguem-ne, més urbanístic, no? Per exemple, ara el projecte que tenim de cara a aquest any és la instal·lació de punts de recàrrega de vehicles elèctrics en municipis petits de la comarca que fins ara no en tenien. Llavors hi ha 6 municipis que, si no recordo malament, eren el Catllà, Salomó, la Nou, la Secuita, els Pallaresos i ja no recordo l'altre, però sé que eren 6 que no tenien punts de recàrrega elèctrica i ara, a partir d'enguany, els tindran. I aquest exemple que posa va bé per això. Això ho demana, per exemple, l'Ajuntament? I ho demana el Consell Comarcal? És iniciativa pròpia del Consell Comarcal que detecta on falten? Sí, i a més aquest és un projecte que ve finançat per la Diputació. I això és una subvenció de la Diputació i el Consell decideix aquesta subvenció donar-li aquest destí. Ja que diu això de la Diputació, clar, si parlem de 25,4 milions de pressupost del Consell Comarcal, d'on li arriben els diners al Consell Comarcal? Pràcticament el 99% de la Generalitat. I de la Diputació? També una petita part, però no, clar, no... No és aquest volum. La Diputació també sí que arriba per aquests projectes, per projectes també de... pels plans d'ocupació, que també ne gestionem algun, plans d'ocupació que també fa la Diputació. Per exemple, ara ne començarem un que és per la neteja de boscos en àrees periurbanes. Doncs hi ha una sèrie de persones que estaran treballant en aquests municipis fent aquesta tasca. El Consell Comarcal, com dèiem, va donant suport als municipis petits en diferents àrees, també, per exemple, en temes d'administració electrònica, de neteja o de recollida de la brossa, o en plans d'ocupació que ara citava. Quines altres competències? En el tema, per exemple, l'administració electrònica, el que fem és donar també assistència als municipis petits. I també nosaltres gestionem, o sigui, les TCAT, les targetes per fer les signatures electròniques de tot el personal, o sigui, tant dels càrrecs electes com dels funcionaris i empleats públics de tots els municipis, exceptuant la ciutat de Tarragona, les gestiona el Consell Comarcal. A part d'això, també es dona suport, per exemple, en temes de la implantació de l'administració electrònica en els municipis petits, en ajudar-los en el tema de la transparència a les webs. En tot això es dona suport des del Consell. I en les àrees de joventut i cultura també hi tenen algun paper? En joventut, sí, perquè diguéssim, hi ha municipis que ja tenen els seus punts d'informació juvenil, però hi ha llocs on això no hi és, i llavors des del Consell també es té un referent en aquests municipis per qüestions d'aquestes de joventut. I en cultura? En cultura fem, no és que fem massa cosa. Per exemple, el que es fa, a part de convocar uns premis, per exemple, una beca d'investigació o el premi de difusió, o el Premi de Creació Comarcal, el que sí que es fa, per exemple, també és en col·laboració amb les biblioteques de la comarca, doncs uns cicles de contes pels usuaris d'aquestes biblioteques. Hem repassat a grans trets una mica les competències i els serveis del Consell Comarcal del Tarragonès, com dèiem, amb un pressupost de més de 25 milions d'euros. El paper del Consell Comarcal, vostè que ara n'és el president, el veu
clar i convençut de que té present i té futur? Bueno, el paper hi ha de ser. Si totes aquestes competències que hem anat enumerant, si no les tingués el Consell Comarcal, les hauria de fer una altra administració, però les funcions aquestes s'han de continuar fent. Mm-hmm. En el cas del Tarragonès, el que li perjudica, entre cometes, és tenir una capital tan potent com Tarragona, a la qual no dona serveis? No, jo no diria que perjudica, diria que... Ja ho he dit entre cometes. Que això suposa una realitat diferent, per exemple, un Consell Comarcal d'un àmbit doncs, més rural o més interior, doncs, on segurament sí que el Consell Comarcal és vist com una institució de més pes. Mm-hmm. Tenen relació amb altres consells comarcals de la resta del país o dels més propers? Ne tenim amb els més propers, sobretot amb el Baix Camp, perquè a vegades hi ha temes que ens afecten territorialment a les dues comarques. I ara amb el debat de l'àrea metropolitana, que ha agafat molta força en aquest inici de mandat municipal, a més liderat per l'alcalde de Tarragona i l'alcaldessa de Reus, quin paper hi pot tenir o quina veu vol tenir el Consell Comarcal del Tarragonès? Els consells ja estem convidats, tant el del Baix Camp com el del Tarragonès, junt amb aquests 8 municipis, no?, que volen formar a l'àrea metropolitana. Per què estem convidats? Perquè també hi ha una sèrie de municipis d'ambdues comarques que d'alguna manera estan afectats, diguéssim, per la segona anella d'aquesta àrea, no? I llavors doncs participem a les comissions de treball que es crearan ara i començaran a funcionar en breu. I bueno, nosaltres seguirem estant allí i pensant en defensar això, els interessos d'aquests municipis més petits, perquè clar, els altres municipis ja tenen els seus alcaldes i alcaldesses per estar pendents del que els hi convé. Com veu o com analitza vostè, com a polític, com a responsable polític i com a president del Consell Comarcal, aquest debat de l'àrea metropolitana? És un debat interessant. Jo crec que això, si es fa bé, pot funcionar i pot solucionar problemes a la gent, a la ciutadania en general. I hi ha molts de serveis que poden ser compartits per tots els municipis, inclús per aquests municipis grans com Tarragona i Reus. Un exemple d'una cosa que està funcionant ara sense tenir l'àrea metropolitana, per exemple, és el tema de la incineració de residus de Cirusa. Pràcticament els mateixos, bueno, o jo diria sí, els mateixos membres que formaran part d'aquesta àrea metropolitana formen part de la Mancomunitat d'eliminació de residus, no? Aquest és un exemple de coses que poden funcionar. L'altre tema importantíssim és el tema de la mobilitat, el transport entre ciutats i entre poblacions, i com es vehicula això i com fem per millorar això. Mm. Si es fa bé, ha dit. Evidentment. Si tot això tira endavant i es fa bé, creu que s'hauria de crear un òrgan de govern, de governança de l'àrea metropolitana de Tarragona? Crec que és aviat. Jo crec que un òrgan polític no faria falta. Jo crec que s'ha de crear més un òrgan de gestió, que sí, que evidentment es necessitarà. Si hi ha tota una sèrie de serveis compartits, s'haurà de fer la gestió d'aquests serveis. Per tant, hi haurà d'haver un ens que això ho gestioni. Als municipis petits del Tarragonès els hi preocupa que aquest debat que s'impulsa, no?, i que en fi, tot això de l'àrea metropolitana, el concepte d'àrea metropolitana, els acabi perjudicant, els acabi xuclant perquè quedi molt en mans de les grans ciutats del territori? No, jo crec que no els preocupa. Jo crec que també ho poden veure com una oportunitat de que els seus serveis també puguin millorar. Per tant, no hi ha això, una preocupació aparent. No, aparentment no n'hi ha. Perquè ho lideri Tarragona i Reus, no. I les altres ciutats importants del camp de Tarragona. És que és normal que ho liderin Tarragona i Reus, perquè si no, això no tirarà endavant. Uh-huh. Aleshores, la veu del Consell Comarcal en aquesta fase, quina serà? Defensar els interessos dels petits? D'aquests més petits, sí. Clar, que d'alguna manera doncs no puguin veure's perjudicats, que jo suposo que no s'hi veuran. Mm-hmm. I acabo parlant un altre cop del Consell Comarcal i dels espais. Recordem que el Consell Comarcal té la seu històricament ja al carrer de les Coques. Prou espai? Justet. Perquè aquest ha estat un problema endèmic de la institució. Estem apretadets, però bé, anem...
ens en sortim prou bé. Tenen altres espais? Hi ha, un altre espai al carrer Doctors Amenhof, aquí a Tarragona també, que ara en aquests moments l'està utilitzant el Consell Esportiu, li tenim cedit al Consell Esportiu. Però aspiracions de tenir un nou local o ampliar el local no forma part, entre altres coses? De moment no. L'espai del carrer Les Coques crec que és impossible ampliar-lo per les circumstàncies urbanístiques del lloc, i de moment no ens plantegem, tampoc el Consell té recursos per fer una gran inversió en la compra d'un nou immoble. O sigui que de moment seguirem tirant endavant amb el que tenim. Seguirem en un lloc ben cèntric i emblemàtic, no deixa de ser emblemàtic realment. Sí, és l'antic hospital medieval. Per això que realment el Consell Comarcal, encara que tingui poc pes polític, sí que està en un lloc emblemàtic. I com que he començat parlant de política, acabo parlant de política, o d'un aspecte més polític, per recordar que Salvador Ferrer és el president del Consell Comarcal, que ho serà durant aquests primers 2 anys del mandat, i que després hi haurà un relleu, no? D'aquí poc més d'un any hi haurà un relleu amb Junts. Un relleu, en principi, si no hi ha cap canvi, seran Junts, això segur, i si no hi ha cap canvi, el president serà el Joan Martí Pla, l'actual alcalde de Perafort. I això de dividir-se el mandat, vostè s'hi troba còmode? Sí, no ens suposa cap problema. Ja dic, les relacions són bones i a nivell personal també ho són, i això també facilita molt les coses. Doncs això, recordem com començàvem, que el govern actual del Consell Comarcal el formen els 10 membres del Partit dels Socialistes. 11 del Partit dels Socialistes, 6 de Junts i 2 d'En Comú Podem. Avui hem repassat l'actualitat del Consell Comarcal del Tarragonès amb el seu president Salvador Ferrer. Senyor Ferrer, moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Parlant de serveis i competències del Consell Comarcal als petits municipis del Tarragonès, hem compartit aquests minuts avui, dimecres, aquí, al Bon Dia Tarragona.